Televisió Sant Cugat Vallès 1 col·labora amb petits músics del món en el projecte Birimangwe, una cançó per Malawi. Un projecte solidari en el que més d'una dotzena d'escoles de Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola canten una cançó popular africana i realitzen diverses activitats de sensibilització i cooperació amb escoles de Malawi. Soc la Cristina, de l'Escola Sara Parera de Cerdanyola del Vallès. Hem fet la cançó de Pudzisti Tiberizzani amb els alumnes de quarta primària. Pudzisti Tiberizzani